I el Garraf i l'Alt Penedès han posat en comú els reptes en matèria d'economia social i cooperativisme. Dimecres i dijous s'han desenvolupat les terceres jornades dedicades a l'economia de les dues comarques que analitzen aquest territori comú, on també hi creixen els projectes dedicats a aquest nou model econòmic que hi té una presència notable. Una cita que impulsen les cambres de l'Alt Penedès i el Garraf, la Federació Empresarial del Gran Penedès i l'Agència de Desenvolupament Econòmic del Garraf, que coincideix, asseguren, en un bon moment per a aquesta economia social, que aposta per la implicació, que vol posar les persones al centre dels projectes, una alternativa a l'esperit de competència que sovint, asseguren, porta a oblidar el seu objectiu de generar benestar al client. Un dels reptes és el de mantenir els models cooperatius quan les iniciatives empresarials es fan grans. Les jornades han presentat com a exemples d'iniciatives consolidades al territori, per exemple, les d'Actua, Arqueobitis, Formació i Treball, Mas Alburnà o el Tegar. Sobre la taula s'hi ha posat també la necessitat de les empreses d'economia social i de les cooperatives de teixir aliances amb altres empreses i tenir clara que tenen cabuda en qualsevol sector econòmic. L'altra bona notícia és que l'economia social existeix, no ens l'hem d'inventar, no? El que passa que potser sí que el que val la pena és que s'integri més, que faci aliances, doncs, per poder tenir més dimensió i més capacitat de futur. L'economia hauria de ser creació, hauria de ser creació de benestar i de, per tothom, no? I en canvi li has de posar aquest adjectiu social per parlar de lo que no és productiu des del punt de vista d'aconseguir uns recursos econòmics, una retribució del capital. Sobretot quan una empresa exporta, quan surt, quan va més enllà del seu àmbit inicial, del seu àmbit primigeni, li costa mantenir aquest esquema cooperatiu.